Fa poc que ha sortit del forn i aquest dimecres ja s'ha presentat a la Roca del Vallès. Feligresos i amics han acompanyat el rector de Sant Sadurní i Santa Maria d'Algaire en la presentació del seu últim llibre. En aquesta obra, l'escolapi Rodolf Puigdollers escolta el que diuen les pedres de la Sagrada Família i ho explica amb un llenguatge entenedor. Jo intento que la gent no es quedi tan sols en les pedres, sinó que es quedi en el significat d'aquestes pedres, del significat artístic i en el significat religiós, que és d'una alta religiositat. De molts és coneguda l'afició del pare Rodolf per l'arqueologia i la història de l'art. L'actual arxiprest de Granollers va néixer a Barcelona i d'aquí li ve la devoció pel temple d'Antoni Gaudí. Des de l'any 81, però, va fixar la seva residència al Vallès Oriental, on ara ha escrit aquest llibre sobre la Sagrada Família. La Sagrada Família penso que és una obra genial i a més amb una obra total, en el sentit que agafa aspectes simbòlics, agafa aspectes religiosos de tots els àmbits i la seva arquitectura és realment una cosa mai vista. La primera impressió que un té quan entra és què és això, mai ho havia vist. Sobre la finalització de les obres del temple, el rector espera que pugui ser una realitat en 10 anys, gràcies sobretot al finançament que rep de les moltes visites turístiques.